El món de l'Amàlia és ple de llum i color. Amàlia, quin és el teu color preferit? M'agraden tots els colors. El vermell és el color del matí, quan surt el sol. El taronja és el color de la meva flor. El groc em posa de bon humor. El verd és el color de la primavera. El mar és de color turquesa. El blau és el color del cel i el violeta és el color del capvespre. Sí, però quin t'agrada més? El vermell. La nit, per això, és negra, com el carbó, però la lluna brilla com una perla. Bon dia, sol solet! Bon dia, Floreta.
tacat el meu vestit. Ai, doncs a rentar el vestit també. Vinga! Ja està! Vine sol solet i eixuga el vestit. Una mica més. Ja està quasi sec. Què? No! Ho tingut en nimbo. El núvol que porta pluja. Al món de l'Amàlia no tot és llum i color. També hi ha un núvol gran i fosc. Es diu nimbo. Hola! Fuig! Hola! Tant! Hola! Fora d'aquí! Aquest nimbo em posa de mal humor. Xia!